Bon dia, avui provarem un vi d'Oriol Rossell, que és el Virolet. El Virolet és un vi de xarel·lo 100% d'una sola finca. De fet, el nom del vi el pren del nom d'aquesta finca, que és la finca del Virolet. És un vi que està elaborat, és un vi jove que està elaborat amb les seves pròpies mares durant 5 mesos. Per tant, d'una criança amb mares de 5 mesos. Si provem aquest vi, ens trobem que té un color molt bonic, un color de llimona, on els aromes són agradables, predomina sobretot la fruita tropical, predomina també fruita blanca. El fons, el rerefons del vi a nivell aromàtic és més aviat herbaci, unes notes de fonoll, unes notes d'anissats. Sobretot, predominant sobretot aquesta fruita, aquesta pinya, aquesta fruita tropical, que és el que marca més el vi. En quant a la boca, trobem que és un vi fresc, un vi d'entrada molt agradable, voluminós en boca, amb una bona acidesa que el refresca molt. Torna a sortir la part de la fruita a la boca. És un vi golós que té ganes de repetir, ganes de tornar a prendre la segona copa.